La Fundació Sergi és una entitat privada sense ànim de lucre que realitza acció social a les comarques de Girona des de fa 45 anys. Gestionem diferents serveis i programes d'inclusió social a la comarca des de fa més de 10 anys. Us en posem alguns exemples. Durant el 2024 hem desenvolupat el Servei de Dinamització de Famílies amb l'objectiu de fomentar la seva implicació als centres educatius i als barris. És un projecte conjunt amb les mateixes famílies, els centres educatius, altres agents del territori i serveis socials. Oferim assessorament i acompanyament a famílies vulnerables en temes d'habitatge social en col·laboració amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Fem seguiment a 32 habitatges d'inclusió a diferents municipis: Figueres, Roses, Llançà, l'Escala i Cadaqués. També portem a terme un projecte propi que ofereix habitatge i acompanyament a dones víctimes de violència masclista. Avui acompanyem a 9 dones valentes i els seus fills i filles en 9 pisos de Figueres. Gestionem l'atenció psicològica a dones víctimes de violència masclista del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, de la mà de l'Ajuntament de Figueres. Alhora, participem en diferents espais de treball per la prevenció de violències masclistes. Realitzem formació i acompanyament a dones que fan treballs de cures i de la llar. I finalment, oferim mediació i acompanyament a dones migrades en l'àmbit de la salut, els serveis socials, l'assessorament legal i altres. Jo sóc amiga de Sergi. Jo sóc amic de Sergi. Som amigues de Sergi. I tu vols fer-te amic de Sergi?